La fira de turisme més important del món es celebra estos dies a Madrid, al certamen Fitur. La fira internacional es porta a terme en els pavellons de l'Institut Firal de Madrid amb dos novetats importants. La primera, Ontinyent intenta fer-se un forat dins de la vastíssima i múltiple oferta turística que n'hi ha de tot el món, des d'una manera prou modesta, però en l'estand de la Comunitat Valenciana i dins del de la província de València. La segona novetat important és que el president de la Diputació, Jorge Rodríguez, alcalde d'Ontinyent, per primera volta assistís en qualitat de màxim dignatari provincial a defendre la renovació de la marca de València. A més, una fira on des del Consell de la Generalitat ja s'ha posat de relleu que s'han acabat els grans events i que el turisme ha d'apostar precisament per les nostres identitats, les nostres festes i les nostres tradicions.